Què heu fet ara, Anna? Què estàveu fent? Llegint i explicant el que estava llegint. I com s'organitzeu per llegir? Primer llig una i després ho explica el següent. I els demés què fan? Mentre una... Quan una llig, l'altra explica i així anem fent com el relange, per les aules del relange. I heu acabat, heu acabat de llegir el contingut Sí, i ara què aneu a fer? les activitats, I com aneu a fer-les? l'equip, S'ajudareu en els altres o no? sí, Els dubtes que teniu com els resoleu? l'equip, I quan ningú de l'equip ho sap, si ningú de l'equip sap resoldre el dubte, què feu? Marco, si ningú del grup sap resoldre un dubte, què podeu fer? Anna, tu tens alguna idea de què podeu fer? Quan no sap ningú sap preguntar-te Ok. Y le tengo que explicar a mi compañera cómo llegar a un destino con las palabras del vocabulario de geometría. se li vaig dir jo. Dos aulas y dos lados son distintos. Sus lados son distintos. Jose, what is it? Oh, it's the digital book. These are activities divided. Okay. Links. Links with activities. Yeah. Okay. Gerard, what are you doing? Online exercise. Why? Because after exam, we are relieved. Okay, you are reviewing. Very Yeah. good. Marta, do you like the activity? Yes, I know. A ver, enséñame cómo funciona. Pues como hemos dado el verbo to be y las descripciones físicas, en este ejercicio aparece el verbo to be y las descripciones físicas. Consiste en ordenar las palabras hasta que salgan frases con sentido. Muy bien. Pau, what are you doing? I am correcting my exam. Okay. Patricia, ¿qué haces? Pues la profesora Romina nos ha dado el examen y hemos hecho una foto y estamos corrigiéndolo en un programa que se llama PixArt, que podemos editar las fotos. Muy bien.